Nova acció de Salvem l'Empordà i Salvem el Terraprim per protestar pel projecte del parc eòlic a la Serra de Ventalló. En aquesta ocasió, els membres d'aquestes entitats han sobreposat un rètol a l'entrada del municipi. Ventalló s'ha passat a dir Venta Allò. Aquest canvi de rètol que han canviat el nom de Ventalló a Venta Allò, volem expressar doncs, una mica la disconformitat de vendre's el nostre patrimoni tant natural, arqueològic com cultural en benefici d'unes doncs, empreses que són monopolis de l'energia i que es diuen ara d'energies netes, però que en realitat el que estan fent és potenciant més l'ús d'energia. Per tant, no estem lluitant realment contra el canvi climàtic. No? Això seria la part de la Muntanya Gran i aleshores s'estendria el parc eòlic direcció cap a mar, direcció cap al Bons, Tor i la Tallada. Serien 10 molins. En aquest sector d'aquí n'hi anirien 4, que serien els del municipi de Ventalló, i més enrere quedarien 5 pel municipi de Viladamat i un pel municipi del Bons. I després hi hauria la línia d'evacuació que passaria per la Tallada i cap a Bellcaire. Amb les al·legacions que presentem ens passa doncs, que quan es presentem a la Generalitat ens la retorna Endesa. O sigui, el lògic seria que ens retornés la resposta la Generalitat. No, ens la retorna Endesa. Nosaltres apostem per l'energia eòlica, però una energia que sigui descentralitzada, no una energia sempre a monopoli de les grans empreses, sinó que sigui una energia pel poble i que no sigui posada a qualsevol lloc que aquí s'hi val tot. No, no. Ha d'haver-hi un pla que s'està redactant, un pla eòlic que configuri doncs, això i que esperem que aquest pla eòlic doncs, realment sigui en benefici de la gent i no de les grans companyies. Pel diumenge, dia 15, està prevista una sortida reivindicativa al Puig Segalà. La concentració serà a les 10 del matí a la plaça de l'Església de Viladamat.